Però, en fi, escolta, fideus a la cassola amb peix i closca avui, eh? Sí, fideus a la cassola amb peix i closca. S'han fet sempre per bé que els fideus a la cassola, habitualment ja sabeu, amb costella de porc, amb salsitxa, etc. Per tant, el procediment és més o menys molt semblant, excepte que canviaríem doncs, els 2 o 3 ingredients clau. Què faríem servir? Aviam, no cal gastar-s'hi masses diners, Tot i els productes que diré, no cal gastar-s'hi masses diners, perquè si fem més o menys per una mida de 4 persones, us compreu una cipioneta d'aquestes petites, però fresqueta, maca, d'aquestes de tresmall, un calamars, i que us ho tallin tot això de uets petits, perquè després tu has de menjar amb forquilla, i per tant no sigui una cosa que hagis de tallar res, estem d'acord, Per tant, tu agafes això, i tu comences a sofregir foc lent amb oli d'oliva amb la cassola que tu faràs servir per bullir-hi els fideus, en allà mateix. Aleshores, què et fas? Agafa el mini pimer, que és l'esti que li agrada més en el Jordi Basté. I t'hi poses una ceba petita, un gra d'all, una mica de julivert, un parell de de tomàquets ben madurs i ho tritures tot ben triturat. Aleshores, quan tens a mig sofregir la sípia i el calamars, i tires tot aquest sofregit que hem dit ara i que vagi fent amb tota tranquil·litat. Un punt de sal, un punt de pebre, un punt de pebre vermell dolç, sobretot, i aleshores poses ja els fideus gruixuts, els que faràs servir, que faria servir per fideus a la cassola, els poses allà dins i els remenes una miqueta. I aleshores, tu per cobrir-ho, amb els fideus a la cassola faries servir normalment doncs, un caldo de malalt, un brou d'aquests de pollastre, no? Doncs aquí tu el que has de fer és un brou d'aquests de peix de roca. Dius, home, l'haig de fer jo. No cal, avui dia tu tens pastisseries, les peixateries, els supermercats en venen uns amb ampolla que estan molt bé, no tingueu por amb aquests. Aquests que venen en ampolla són boníssims i, per tant, cobriu els fideus una mica més, corregiu una mica de sal, tireu una mica de safrà, que li va molt bé, i que vagin fent. Els fideus, finalment, ja us diuen quants minuts han de fer, si són 7, són 8, són 9, es veuen gairebé tot el caldo. Quan li falten 2 o 3 minuts, si la butxaca l'heu estirat una miqueta, mireu aquestes gambetes vermelles petites que hi ha, aquests escamarlanets petits. No cal ni fregir-los. Els tireu a dins i poseu també alguna xirla rossellona. Saps que les rossellones són molt bones, també. Les tireu directament a dins, que facin els últims 3 o 4 minuts tapat, s'obriran i acabaran de donar aquell punt extraordinari. Voleu una mica de julivert pel damunt, una mica un raget d'oli d'oliva verge i teniu una recepta extraordinària, molt fàcil de fer, apta per totes les butxaques. Escolta, com sempre, boníssim, Fermí.